La cova de l'Escaleta està situada a prop de la central hidroelèctrica de Camarasa. Per arribar-hi cal seguir un camí que voreja el cingle i està equipat amb trams de corda fixa i algunes grapes. Aprofita els ferros. Molt bé. Molt bé, Jan, ja estem a dalt. Al final, per entrar a la cova, cal superar un petit mur, vertical però amb bones preses, també equipat amb una corda de nusos. Está bien acolchado para... La cova consta bàsicament d'una galeria llarga, d'uns 200 metres de llargada, amb poques ramificacions. La gran sala. Hi ha una gran sala, de 15 metres de diàmetre i 12 d'alçada, amb una gran colònia de ratpenats que la gent de la zona anomena morissecs. Papá, mira, papá, hay dos murciélagos ahí súper raros. Nos vamos preparando para chupilarnos. Vinga, aquí, Jan, baixa per aquí. La cova és d'origen tectònic. No hi ha estalactites, ni estalagmites, ni formacions de cap classe. Només grans blocs escampats per les sales i galeries de la cavitat. Que había y cuando nos han escuchado, se ve todo súper raro. Acá es nuestro fósil. Heu d'anar memoritzant el camí, per la tornada. Una sala. Aquí deben haber 50 salas. Hem arribat al final de la galeria. Fem la foto de grup abans d'iniciar el retorn. Eso es lo que Cuidado, va a- Jan. Mariona, ajuda el Jan. No, yo puedo. Yo ya soy mayor. Sí, seguro. Me gusta arrastrarme por el suelo. Sí, sobre todo cuando hay caca, ¿no? Sí, mira. ¡Qué rico! Com ho veus, Jan? Sí, ¿qué pasa, papá? Sí, què passa? Sí. Bueno, abuelo. Tornem a la sala gran. Oh, papá. Nos ataquen els murciélagos. Cuidado. Vinga, endavant. Vinga, baixeu, baixeu. ¿No ves la fletxa ahí? De tornada, en Jan explora una galeria lateral. A ver, me he atrevido a ir solo, ¿eh? Molt bé, Jan, així m'agrada. Ara un problema aquí a baix, que no sigui un problema. Ja està. Gravaré. Sí, algodó. Yo pagaría por esto. Mariona, cap avall. Agafa't de la corda, eh?
Ves baixant. A veure, Jan, què t'ha semblat la cova de l'Escaleta? Bé, És el que més t'ha agradat? la sala gran on hi havia molts ratpenats. Avi, t'ha agradat l'excursió d'avui? Molt maca, molt maca. Jo havia vingut aquí diverses vegades a la cova de l'Escaleta, però mai havia entrat fins al final. Avui hem pogut entrar fins al final i ha sigut molt interessant. Què, Mariona, t'ha agradat aquesta cova? Sí, bueno, ha sigut molt random.